Fa una nit clara i tranquil·la, i enmig de la remor de l'aigua escolto unes veus. Canten belles melodies, i allà, al gorg negre, les puc veure. Juguen i ballen dins l'aigua, mentre tenen la roba estesa entre els arbres del voltant. De sobte, s'adonen de la meva presència, i en un obrir i tancar d'ulls, desapareixen del meu camp de visió. N'estic segur, no ha estat cap miratge, perquè encara que s'hagin esfumat, la seva roba continua estesa. Endavant, intro! Ei, què passa, gent? Això és mitologia quilòmetre zero. Llegendes i rondalles de la mitologia catalana. I jo sóc en Sergi. La llegenda d'aquest vídeo va d'un dels éssers més coneguts de la nostra mitologia, després dels gegants i els dracs, esclar. Les anomenem de moltes maneres. Paitides, eloges, goges, encantades, encantàries, fades d'aigua, o més popularment conegudes com dones d'aigua. Es podria dir que les dones d'aigua són l'encarnació de l'aigua dels rius i les rieres. Simbolitzen l'abundància i la fertilitat dels boscos, i sovint se les relaciona amb la bona sort i la riquesa. Però no sempre és així. Són éssers esquerps i misteriosos, amb grans poders màgics, i tot i que no es consideren malvades, la seva ira pot ser mortal. De llegendes de dones d'aigua n'hi ha un munt, i es troben escampades per molts llocs de Catalunya. Normalment estan situades a zones de l'interior, com boscos i muntanyes. En aquest cas, la llegenda que ens ocupa és potser la més coneguda. S'ubica sobretot a la zona del massís de Montseny. Podríem dir que gairebé cada municipi té la seva versió. Però també la podem trobar a altres indrets. A veure, m'explico, que potser és una mica complicat. La història passa al gorg negre de Gualba. Però també al gorg negre de Riells i Viabrea. O també al gorg negre de Viladrau. O al salt de la dona d'aigua d'Arbúcies. O una mica més lluny, al gorg negre de Santa Cecília de Voltregà. O també a molts d'altres indrets. Vaja, que és adoptada a molts llocs diferents, però bàsicament sempre s'explica el mateix. És una mica com els ponts del diable, que gairebé cada municipi en té un. Sí que és veritat que varien en algunes coses, com per exemple, en la versió de Gualba està protagonitzada per l'hereu de Can Prat, mentre que en la versió d'Arbúcies ho fa l'hereu de Can Blanc. En fi, que totes les versions tenen les seves particularitats. I jo en aquesta, després de trencar-m'hi molt el cap, he decidit fer com una espècie de barreja entre totes i no situar-la en cap lloc en concret. Espero que el resultat us agradi i res, endavant amb la llegenda. Ben d'hora, poc després de trenc d'alba, algú caminava entre bardisses pels corriols del bosc. Era l'hereu d'una masia propera que, havent esmorzat, cada dia sortia a passejar abans de començar la jornada. Tot i que es coneixia bastant bé aquell laberint d'arbres i matolls, en una cruïlla va decidir anar per un camí desconegut. Així que es va enfilar corriol amunt, i després d'una estona caminant, el camí s'esborrava de mica en mica. De seguida, l'hereu es va adonar que caminava entre boixos i romegueres. Semblava que allò no portava enlloc. Però de lluny podia sentir el so d'una riera. S'hi va dirigir,
i entre la remor de l'aigua li semblava escoltar una veu. Com més s'hi acostava, més la podia distingir. Era una veu femenina que cantava unes cançons precioses. El jove va treure el nas amagat darrere una roca i ho va poder veure. A la vora del gorg hi havia una dona d'aigua que es pentinava la seva llarga cabellera. L'hereu es pensava que estava somiant. No havia vist mai ningú amb tanta bellesa. S'hi va acostar una mica més, però de seguida el va descobrir. Ràpidament, la dona es va tirar a l'aigua, es va capbussar i va desaparèixer. Aquella trobada va iniciar una nova rutina. El jove hereu repetia el mateix recorregut, dia sí i dia també, per tornar-la a veure. Sempre la trobava allà, al mateix lloc i a la mateixa hora. Al principi, els encontres eren breus. Hi havia una certa por entre tots dos. Al mínim moviment brusc, l'un o l'altre s'espantava i fugia. Però, de mica en mica, la confiança va anar creixent i les trobades es van anar allargant. Fins que va arribar el moment en què aquella relació estranya va passar de l'amistat a l'amor. Va arribar el dia en què l'hereu li va proposar matrimoni. Ella va acceptar, amb una sola condició: que mai, sota cap concepte, li recordés que era una dona d'aigua. Al cap de poc temps, ella se'n va anar a viure al mas de l'hereu. De seguida es van casar i amb els anys van tenir fills. D'ençà que la dona d'aigua es va convertir en la senyora d'aquella casa, hi va haver un abans i un després. Gràcies a la seva gestió, van passar de ser una masia humil a ser la més rica i pròspera de la contrada. Tot es devia a la seva naturalesa i als seus instints. Era capaç de preveure el temps i mai s'equivocava. Un dia, quan l'hereu no hi era, va tenir un pressentiment. Va tenir la sensació de que en poques hores hi hauria una tempesta. El blat encara estava una mica verd. Tot i així, va ordenar als jornalers que el seguessin. Quan el seu marit va tornar, tota la feina ja estava feta. En veure el panorama, es va posar com una fera. La parella va començar a discutir. Encegat per la ràbia, li va dir que les dones d'aigua no sabien res de les coses del camp. Tan bon punt va acabar la frase, es va adonar de l'error que havia comès. Però ja era massa tard. De cop i volta, la dona va arrencar a córrer cap al bosc. Darrere seu, penedit, l'empaitava a l'hereu demanant-li perdó, però no va servir de res. Un cop ella va arribar al gorg on sempre havia viscut, s'hi va capbussar i va desaparèixer. A la tarda següent, va caure una tempesta tan forta que va destrossar la collita de totes les cases veïnes. Un cop més, les prediccions de la dona d'aigua ho van encertar. Dia rere dia, l'hereu anava al gorg amb l'esperança de trobar-la, però ella mai hi era. Com que sabia que la seva dona no abandonaria mai els seus fills, cada capvespre l'esperava davant de la llar de foc. Però com si fos un malefici, sempre s'adormia de seguida. I era llavors quan, silenciosament, la dona d'aigua s'esmunyia dins la casa, pujava als dormitoris dels seus fills i durant tota la nit els acaronava i els pentinava. Just abans de la sortida del sol, se'n tornava al bosc plorant. En qüestió de segons, totes aquelles llàgrimes que li havien caigut es convertien en perles. Quan l'hereu es llevava i anava a despertar la mainada, les trobava escampades pel terra. Gràcies al valor de les perles, la família va poder tirar endavant, que sense la mare, els temps de prosperitat s'havien acabat. L'hereu, tot i que mai li va faltar de res, no va tornar a veure més la seva estimada i va viure sempre amb l'amargor
i l'enyorança. Què? Què us ha semblat? Com ja us havia dit, és una versió lliure i m'he pres alguna llicència, però en línies generals respecta totalment els relats populars. Afegeixo també que totes les gravacions s'han fet en època de sequera, per això, malauradament, amb les imatges hi surt poca aigua. Per altra banda, com que hi ha altres llegendes de dones d'aigua, si el canal té un mínim interès a les xarxes i el tema agrada, segurament faré més vídeos. I si sabeu algunes llegendes de dones d'aigua desconegudes, feu-m'ho saber als comentaris, que pot ser que se m'escapin i seria interessant conèixer-les. I res, ja està. Crec que ja he dit el que havia de dir. Si us ha agradat el vídeo, foteu-li like i compartiu, que sempre ajuda. I si us subscriviu, ja seria l'hòstia. Doncs això seria tot. Apa, gent. Adéu-siau.